L'Ajuntament d'Alzira ha netejat diferents solars de l'Alquerieta per a evitar molèsties als veïns. Concretament, s'han derrocat 3 vivendes en estat ruïnós que ocupaven el carrer Alonso Ojeda, pròxim al Col·legi Sagrada Família, en el barri de l'Alquerieta d'Alzira. Precisament esta havia estat una reivindicació de la comunitat educativa i veïns de la zona. Hi ha una reclamació principalment per la comunitat educativa de la Sagrada Família, la direcció, la representació de l'AMPA, també del mateix centre. I també al mateix temps era una reclamació que venia també en els últims temps per part de l'Associació de Veïns. Ha sigut una tramitació complexa perquè estem parlant d'alguns immobles que no eren propietat de l'Ajuntament d'Alzira, eren de propietats particulars i per tant sempre que entra factors privats ralentissa o demora el que pot ser una actuació, el que hauria de ser una actuació ràpida, efectiva per part de l'Ajuntament. Però el més important és que s'ha pogut subsanar, s'ha pogut al final netejar en les condicions que mereix. Ara que estem pràcticament a l'inici del curs, són molts els alumnes i els pares que fan aquest recorrido i aquesta ruta per a poder acompanyar els seus fills al Col·legi de la Sagrada Família. D'altra banda, Bastidas ha recordat que aquests treballs són un avanç al pla de rehabilitació i integració del barri de l'Alquerieta. També l'Ajuntament està adoptant iniciatives com la rehabilitació de vivendes expropiades als bancs del Pla Alzira Social. Un pas més important en aquesta rehabilitació i en aquesta actuació positiva que des de l'Ajuntament d'Alzira en un conjunt de mesures estem portant a terme en els últims anys en el barri de l'Alquerieta. Bastidas ha anunciat que començaran una sèrie de millores urbanes a diferents barris i places d'Alzira.